Hola, estem aquí amb l'Ivet Nadal perquè volem parlar una mica del seu darrer llibre de poesia, L'Àngel i la infermesa del pensament, que és un llibre en el qual la Ivet fa un pas bastant gran endavant o diferent en la seva obra poètica. Una cosa que ens agrada d'aquest llibre i que va citar el Xavier Serrahima en una crítica que va fer és que l'Ivet Nadal aquí es presenta com a poeta i cantautora. És a dir, és una poeta i cantautora. I això era important perquè en aquest llibre realment el seu jo de la poesia es mostra i es desplega amb tot un altre aire que s'aparta bastant ja o molt d'allò que era la poesia d'abans seva, que estava més lligada a la narració, per dir-ho d'alguna manera, com la cançó, i se'n va cap a altres terrenys més de la reflexió sobre el mateix, sobre la llengua, que el títol del llibre aclareix molt bé i explica molt bé un cop ja has entrat, que és L'Àngel i la infermesa del pensament. M'agradaria per començar que l'Ivet ens expliqués una mica els conceptes que hi ha en el títol i com s'articula el llibre. Bé, gràcies, Víctor. Doncs mira, és veritat que és un llibre que és diferent als altres que he fet perquè potser m'allunyo una mica de la lírica i de la musicalitat i arrel del dubte i de la concreció i de voler anar més al concepte i a l'essència, doncs han sortit pràcticament uns poemes que són pràcticament aforismes, no? Molt més breus i doncs això, i juga amb l'àngel i la infermesa del pensament. No? I una mica influenciada pel món de la filosofia, he fet com un gir que m'interessa molt, amb el que ara també estic seguint, i que parlo una mica això, no? D'aquest ser l'intempèrie amb fermesa o amb infermesa del mot, de l'amor, de la vida, de la condició, i jugo una mica amb això, no? És un llibre on hi ha molta reflexió o, sobretot, fruit d'un procés de reflexió. És a dir, que els poemes, tu parlaves d'aforisme, alguns, la majoria són poemes molt breus, molt condensats, que són fruit d'aquesta reflexió bàsicament, sobre la vida, molt sobre la llengua, sobre aquest encontre o aquesta fusió pràcticament de vida i llengua, i també el dolor, el sofriment, però també l'alegria i l'amor. És com un joc entre contraris que es complementen. Exacte, jo he volgut una mica l'amor a la llengua, amb el dubte de realment si estic trobant el que vull dir. I també, com que estava molt acostumada a estar a l'escenari i a buscar la forma per recitar els poemes i per trobar les paraules i tot això, he volgut recollir-me molt més i treballar amb el silenci. També em vaig adonar que a l'escenari hi havia molts moments d'escenari, de silenci i de gest, que em permetien també posar-hi paraules. I, per tant, la primera paraula d'aquest poemari es construeix sobre el silenci, sobre el silenci que hi ha en les paraules, en l'amor, amb el gest, a la vida, també amb la malaltia, que també en l'apartat d'infermesa també hi ha una mica de lluita amb tot, de l'estima a la llengua, de l'estima a la poètica i d'això, de l'amor, de la salut, la malaltia, una mica tot, no? Anem a veure una mica el llibre per les tres parts que té, que corresponen bastant també al títol, L'Àngel i la infermesa del pensament. El llibre comença amb la part aquesta que és l'àngel. Sí. Perdona, ens pots resumir una mica per on va aquesta part i què hi ha aquí dins? Què és l'àngel, també? Bé, l'àngel jo crec que és la part que m'orienta del pensament i que m'orienta de la vida. I en aquesta part hi ha tot l'enamorament, hi ha la part lluminosa, hi ha la part de fermesa. I doncs són això, són els poemes que porten, diguéssim, el fil conductor bo pel pensament i per la salut de la poesia i la salut meva també, no? I jugo una mica amb això. Una mica l'àngel també és això que deies ara, és la llum, no? És aquesta visió més clara i més nítida, més positiva. Exacte. Perquè en el llibre també sempre hi ha molt dubte. És un llibre construït també bastant sobre el dubte i la pregunta i l'interrogació.
Sí, exacte. Jo crec que el dubte em serveix per seguir creant. És a dir, que no hi hagi una resposta, que no hi hagi la paraula perfecta per definir algun sentiment o alguna paraula en concreta. El fet de no trobar la resposta em va molt bé, no? Perquè el dubte del seguir explorant contínuament, no? Amb els sentiments, amb les paraules, amb els continguts que s'hi amaguen a dintre d'una mateixa paraula, si una paraula realment té un sol significat i amb aquell significat ens quedem, o anar una mica més enllà, no? I el que he intentat és seguir explorant contínuament, no? Llegiu un parell de poemes de l'Àngel? Sí, i tant. A veure. A veure, això són molt breus, però a veure. Diu, cap poema, cap cançó arriba a traduir els meus sentiments. Són ells la meva llengua? Canto des del dubte de no poder parlar. Penso filosòficament la poesia i poèticament la filosofia. Si vols que em faci un darrer. Sí, va. La no paraula, el no amor, és el no record, però no per això l'oblit. Suposo que s'ha vist clar que hi ha tot aquest joc del dubte, la paraula, el lligam entre la paraula i la vida, aquest absolut. Després de la part segona del llibre, que és la infermesa, o que es diu, el títol és... Sí, apunts sobre la infermesa. Apunts sobre la infermesa. És com una mica un pont entre l'àngel i el pensament, segurament, no? És com un pas, perquè també és una part diferent de les altres dues, aquesta que està al mig. Sí. La pots descriure? Sí. Es pot dir que és necessària o no, això no ho sé si és necessària, però jo crec que sí que és necessària i crec que forma part del llibre, perquè de la infermesa també neix la fermesa. Si no hi ha aquest moment de fragilitat, de dubte existencial, poètic i de racionament de la poètica de la vida, no hi hauria l'àngel i no existiria el pensament. Per tant, que és una part fosca potser, és la part més fosca del llibre, però que sí que és important que hi sigui perquè realment existeixi l'àngel i llavors hi hagi el pensament amb les dues cares, com té la vida. I aquí és una part on parlo més més de dolor i d'aquest mot que m'agrada tant del Josep Maria Esquirol, que vaig trobar-lo tot llegint la seva proposta de pensament, d'infermesa, de falta de salut, d'aquests moments de fragilitat, i m'anava molt bé, perquè és el que estava sentint jo a la vida i a la poesia. I si vols que et llegeixi alguna coseta... Sí, gràcies. Diu, a veure... Diu, la tristesa inspira a qui no la pateix. El que a mi m'ha fet més forta i m'ha salvat, la fragilitat. La poesia, pregària de mare, i el cant, el plor del meu infant. La música és l'aliment de la meva fortalesa. El meu cos sent i fa parlar el meu silenci. Bé, per exemple. Són realment pràcticament aforismes, i em sembla que també en el llibre, com a epígraf, poses alguns aforismes per marcar el llibre també. Hi ha un de Kafka, em sembla que sí. Sí, exacte. Perquè justament és aquesta fusió del pensament poètic, allò que deies abans, pensar poèticament i escriure i fer poesia filosòficament. La tercera part, que és el pensament, penses que... Jo deia que la mitja és com un pont, la tercera part, que és el pensament, d'alguna manera tanca el llibre, però també obre expectatives a coses futures. És com una mena
de porta oberta, no pas tancada, no? A mi em va semblar. Mira, t'agraeixo que ho vegis així o que em facis aquesta lectura, perquè per mi és després de l'àngel i després de la infermesa, que pot ser després de la fermesa i després de la infermesa, amb aquesta lluita arriba el pensament. I per tant jo crec que torno una mica a l'origen on buscava més conceptes i amb tota la humilitat buscar el pensament propi i poètic de vida i de manera d'afrontar i d'estimar la llengua i tot plegat. I aquí surten més, jo crec, els meus pensaments i per on vull fer que vagi la poesia a partir d'ara, perquè amb aquest llibre he descobert que em sento molt més còmode amb aquest format que no pas potser amb la lírica, que amb la lírica ja ho faig cantant i m'agrada poder-ho separar una mica. I és veritat que aquesta part és la que m'ha fet ara seguir escrivint per aquest camí nou, que em resulta interessant pel fet que no té aturador, que no té una resposta clara i concreta i això no em suposa cap neguit, sinó que m'engresca a seguir-hi treballant. I si vols que llegeixi alguna cosa aquesta part, diu: «Soc el que escric o soc el que em guardo de l'escriure i del viure? Anar més enllà de la paraula, amb la paraula, i després, si pot ser, tornar-hi. En la poesia i en la vida tinc un bon principi i un dubtós final, però el que a mi em preocupa és l'entreball». I si vols en faig un darrer. T'enamora i t'inspira com creixen les plantes, però el més important és qui els ha donat l'oportunitat de ser plantades, igual que la poesia, mare. Perdó. Això és... Aquí hi ha tot una declaració també de principis des de molta reflexió, molt producte de reflexió sobre la llengua i sobre l'escriure, que això em sembla, per mi, ho veig molt interessant, i també que es va escampant cap a altres regions. I una mica potser sí que a partir d'ara això que deies que el que estàs escrivint després del llibre, això va cap aquí, cap a aquesta fusió entre el pensament i l'escriptura i la reflexió sobre pensament i la reflexió sobre escriptura. Vas per aquí, diguéssim. Sí, exacte. La veritat és que m'ha obert una porta, com deies tu, i estic molt prendada ara mateix de la filosofia. M'interessa molt més el món de la filosofia que inclús el món de la música. Ara mateix vull vincular fins i tot el món de la música i de la poesia en el món del pensament i de la filosofia. És realment aquesta cura per mi de l'ànima, però també la cura de les paraules. Ho estic trobant en el món més reflexiu i més filosòfic. Llavors, intentar construir el meu humil pensament a través de la filosofia més poètica, entre moltes cometes. Molt bé. I ara, per acabar, m'agradaria dir a la gent que ha seguit aquesta conversa, els que n'hagi pogut escoltar, que suposo que heu vist aquesta Ivette Nadal vestida o sustentada en el pensament, sustentada en la reflexió, amb una consciència molt clara del que és escriure i del que és viure també, amb tots els seus perills i amb totes les seves vicissituds, amb totes les seves alegries i les seves infermeses, i que això en aquest llibre està condensat, d'una manera absoluta i meravellosa, amb aquests poemes breus, molt sintètics, que obren realment, ens obren a la sensibilitat i a la reflexió i fan cada poema d'aquests, ja dic, alguns molt breus, ens aporten molt, ens donen molta llum i sobretot ganes de reflexionar, ganes de pensar i ganes de tenir-ne més. Així com moltes vegades escoltant el disc de l'Ivette Nadal, quan acaba una cançó i dius, ostres, ara vull l'altra, però continuo recordant aquella perquè encara la tinc al cap, doncs una mica amb aquest llibre passa el mateix. Després d'un pensament, després d'una il·luminació d'aquestes que hi ha
tens ganes de veure una altra, però també pots quedar amb aquella perquè t'ha donat i saps que et donarà molt. Jo només puc fer que agrair-li a Ivet que hagi fet aquest llibre, que ens ha donat tant de plaer com a lectors i com a editors també, evidentment, i que ens hagués confiat, i recomanar de manera absoluta als lectors, els que la coneguin per les seves músiques o per les cançons o pels altres llibres anteriors dels que no la coneguin, que s'hi aboquin, que es banyin dins d'aquest llibre perquè ens sortiran realment rejuvenits i diferents, segur. T'ho agraeixo molt, Víctor, també el vostre suport, la veritat. No, tu. Vinga, que et vagi molt bé, Ivet. Un plaer, cuideu-vos. Igualment.